Benvinguts a l'Espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona, on estem coneixent diversos projectes que han estat premiats en els Premis Emprèn, com el d'aquesta setmana, que és el ProKey. Ens acompanya per la part d'aquest projecte, d'aquesta beguda que ara coneixerem, l'Albert Hurtado. Benvingut. Hola, què tal? Felicitats també per aquest premi, per aquest reconeixement, concretament en l'edició dels 2016 dels Premis Emprèn. Sí, ja queda una mica lluny, eh? 3 anys, quasi. Expliques per aquella gent que encara no conegui el projecte, aquesta beguda ProKey, en què consisteix? Doncs jo ho explico d'una manera que la gent tothom ho entén. És com si quan veus un ProKey és com si beguessis al mateix temps un Aquarius i un Actimel. Per una banda tens les propietats d'una beguda isotònica i per altra banda les propietats d'un probiòtic. Molt bé. Una beguda probiòtica, com dius, refrescant, a més molt baixa en sucre i també de calories, i basada en fermentació de kefir d'aigua. Això potser la gent no sap què és, a veure si ens ho pots explicar. Probablement molta gent ja hagi vist el kefir de llet als supermercats, perquè és un aliment que és cada vegada més estès. És molt similar a un iogurt, però és molt més líquid. Aleshores, igual que tu agafes llet i la converteixes en una beguda fermentada, com el kefir, o un aliment fermentat com el iogurt, pots agafar aigua, sucre i altres ingredients, posar-hi bactèries beneficioses, i aquestes bactèries consumeixen el sucre i creixen, i al final tens una beguda fermentada, doncs, com és en aquest cas, ProKey, que és kefir d'aigua. Això, quan parlem de bactèries, la gent potser li resulta una mica xocant, doncs, o com? Bueno, no, avui dia jo penso que ja no. Ja està més estès, existeixen, no? Moltíssims aliments fermentats de consum diari: el xucrut, les olives, la cervesa és una beguda fermentada, el vi... aliments que estan fets per bacteris, i són bacteris que queden en l'aliment i són beneficiosos quan els consumim. Uh-huh. Com va sorgir la idea d'impulsar això? Va ser de casualitat. Tenia diversos amics que em deien que jo havia de provar de fer kefir d'aigua a casa perquè encaixava molt bé amb la meva alimentació. I un dia em va donar un primer cultiu, o sigui, les bactèries, per fer-lo, i vaig començar a fer el kefir a casa. I ma mare em va dir, jo també en vull, i l'àvia va dir, jo també en vull, i un altre veí va dir, jo també en vull, i al cap de pocs dies estava fent a casa lots de 20 i 30 litres a la meva cuina, i vaig pensar, això... Doncs, vas començar a comercialitzar en petit comitè, no? I això... No ho venia, però vull dir, hi havia una demanda latent, i aleshores vaig pensar, bueno, si el kefir de llet s'està comercialitzant al supermercat des de fa molt de temps, i jo sóc capaç d'aquesta elaboració casera portar-la a la indústria, perquè està dintre el meu background de coneixements. Doncs jo sóc doctor en bioquímica i la meva tesi doctoral estava basada en fermentacions vegetals. Vaig dir, doncs, fem-ho, portem això al mercat. Mm-hmm. Per aconseguir el resultat final, quin procés vas haver d'assumir i quines dificultats te vas trobar com a emprenedor? Per arribar al producte que tens aquí davant, pues, igual pràcticament m'han passat 3 anys, o sigui... Podríem dir que ara estem al final del camí, però és assaig-error. En aquest cas, sabíem a on volíem arribar i sabíem les metodologies per fer-ho, però no sabíem el que ens costaria. I cada fermentació triga aproximadament un mes. No és el mateix quan la fas en petit que quan la fas a escala molt gran, te trobes diferents problemàtiques, i aleshores, pues, anar repetint lots, anar veient quins problemes hi ha i anar millorant el procés. Quina és la composició exacta, que suposo que també està detallat en les etiquetes, no? La composició exacta de la beguda és molt senzill. Tu agafes aigua, dissols sucre, afegeixes suc de llimona i afegeixes dàtils, i aleshores poses els bacteris. Els bacteris consumeixen aquell sucre i consumeixen els sucres del dàtil per créixer, i hi ha un moment que han crescut al màxim que poden i que els sucres s'han consumit al mínim pràcticament possible. I aleshores envases. Ja està, és tan senzill com això. El procés s'assembla molt al de fer cervesa. És l'única beguda d'aquest estil que hi ha, o no sé si es coneixes que hi ha altres? Al mercat espanyol hi ha almenys 3 marques que estan fent kefir d'aigua, seguint diferents metodologies, són diferents del nostre, i hi ha begudes fermentades, la més famosa de totes és la kombucha. Nosaltres també tenim una varietat de kombucha, i al mercat espanyol hi ha almenys 6 o 7 marques que estan fent kombucha. De fet, a Tarragona, a la província de Tarragona, hi ha 2 altres emprenedors que tenen 2 marques de kombucha. Molt bé. Com ens han d'imaginar el sabor? Com... Doncs el sabor més bàsic és aquesta, que és ProKey, nosaltres diem aqua. A mi em recorda un iogurt de llimona d'aquells de quan, pues, la gent que ja té certa edat, aquells iogurts Yoplait o Danone de quan teníem 7 o 8 anys. De llimonada natural, no? Sí, perquè porta llimona i el sabor recorda un sabor làctic. Però després, si vas a sabors més extrems, com el de gingebre i menta, pues, algú li pot recordar un mojito
de sabor, perquè la menta se nota molt i el gingebre doncs, també pica. I el de coco és purament una beguda de coco amb gas. Mm-hmm. La recomaneu prendre tal qual, combinat amb alguna altra cosa, fresca, natural? Fresca és molt més... Sobretot a l'estiu, no? Agradable, sí, i recomanem prendre-ho, si un vol millorar les digestions, recomanem prendre-ho junt amb el menjar. I si un ja vol fer coses més específiques, com millorar els processos de descans o inflamatoris, coses d'aquestes, doncs millor en dejuni, pel matí quan t'aixeques o abans d'anar a dormir. Clar, perquè quins beneficis té? I no sé si és apte per tothom. Sí, és un producte que és apte per tothom, embarassades, bebès, canalla... És una cosa que ens pregunten molt, perquè el kefir que un fa a casa té cert grau d'alcohol, pot tenir fins a un 3% d'alcohol, però en canvi la nostra beguda, un dels reptes que teníem era que no tingués alcohol. Uh-huh. Aleshores és una cosa de 0-0, tothom ho pot prendre. Tu prens els bacteris beneficiosos, arriben al teu intestí, s'implanten, allí fan els seus processos metabòlics i canvien la composició de la teva flora. A partir d'aquí hi ha dos efectes immediats. Un és que millora les digestions i l'altre la millora de la flora, com t'acabo de dir. I d'aquests dos venen tota una sèrie d'efectes paral·lels, que és millorar el sistema immunitari, millorar el descans, millorar la inflamació, escurçar els temps de recuperació després d'exercicis, que són coses que observes a mig plaç, no és immediat. Però millorar la digestió i millores en la composició de la flora, això és immediat. I el seu consum hauria de ser continuat o si ho deixes de consumir pot tindre algun tipus de... Tots els probiòtics, fins i tot els de farmàcia, productes de farmàcia probiòtics, el seu efecte dura fins a una setmana després de prendre-se'l. Un cop deixes de prendre'ls, doncs deixes d'obtenir els seus efectes beneficiosos. Mhm. Doncs ara, si et sembla, anem amb un dels consells que en cada programa ens aporta la Diputació de Tarragona per als emprenedors. En aquest cas, ens comenten que és important aprendre a liderar equips. El lideratge i les habilitats directives són fonamentals per a aquelles persones que volen dirigir organitzacions o equips de treball eficaçment. Conèixer com unes persones influeixen o dirigeixen altres contribuirà a millorar el desenvolupament individual i grupal. No sé si en el teu cas aquest consell estàs d'acord en el teu procés de projecte? El liderar equips és molt important quan creixes i sobretot en projectes com el nostre, que tenim diferents proveïdors que no estan aquí, estan a altres províncies, estan lluny, doncs saber tractar amb les persones i saber transmetre'ls el que tu vols és un repte. Ara quants anys fa ja que això ho teniu en marxa? Vam sortir al mercat juliol del 2016, jo crec, una mica abans de rebre els premis de la Diputació. Ja fa 4 anys que estem comercialitzant. I quin balanç feu en aquest temps? Bé, estem contents. En alguns aspectes estem contents, en altres aspectes doncs, trobem que va una mica més lent del que nosaltres voldríem. De fet, tampoc no hem aconseguit els recursos econòmics que nosaltres estimàvem necessaris per portar un projecte com aquest, que és un projecte de gran consum. Quins reptes us plantegeu doncs, en aquest sentit a partir d'ara? El futur és el mateix que teníem en el moment que es van presentar els premis de la Diputació. Jo vull que això estigui a tots els supermercats i que tothom pugui accedir i a un preu més econòmic del que està ara. Per aquells que puguin estar interessats, ara per ara, com es pot adquirir? Ara mateix poden anar als supermercats Veritas, és la forma més fàcil de tenir Broquei, perquè pràcticament estan arreu de Catalunya. De fet, molts herbolaris també ens tenen. Aviat estarem al Corte Inglés de tota Espanya. I després a la nostra pàgina web, evidentment, pues, allà poden comprar també. Que la pàgina web és, així aprofitem... Prokeydrinks.com. Molt bé. Doncs abans d'acabar anem ara a conèixer un dels serveis de la Unitat d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona per part d'una de les seves responsables tècniques, l'Elisabet Jiménez. Durant l'any, la Diputació de Tarragona també posa al vostre abast diferents trobades i diferents formats d'aquestes trobades, com són els afterworks de forma més lúdica o els networkings, que el que pretenen sobretot és millorar les vostres competències personals i professionals a través de xerrades d'algun ponent o expert en gestió empresarial, i també el que pretenen sobretot és afavorir les sinergies i l'oportunitat de treball i generació de mercat conjunt entre empreses i projectes emprenedors. Gràcies, Elisabet. Com dèiem, Prokey va ser guanyador 2016 dels Premis Emprèn. Què va suposar aquest premi per vosaltres en aquest projecte? Bueno, al principi, nosaltres paral·lelament estàvem fent el desenvolupament i com que teníem molt de temps lliure, perquè anava certament lent, com t'he dit, aquests mesos, cada mes que has de fer una fermentació, doncs vam dir, bueno, hi ha aquesta oportunitat que ens pot donar finançament, una mica de finançament i visibilitat, i és el que vam tenir.
Jo el consell que li donaria a alguna persona que es vulgués presentar a aquest premi o qualsevol altre premi d'emprenedoria, sobretot que es llegeixi les bases i que les respecti. Faries creus la quantitat de gent que no respecta les normes i diu, com pot ser que el meu projecte tan bo com era no he arribat al tall o el que sigui, perquè no llegien les normes. Doncs aquests consells de persones que hagin passat per aquest procés és molt important tenir-los. Doncs Albert Hurtado, nosaltres agraïm que ens hagis acompanyat, que ens hagis donat més detalls sobre aquest projecte teu com a emprenedor, d'aquesta beguda que avui hem conegut, el Prokey. Esperem que tingui molt bon recorregut i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres gràcies també una nova vegada per la vostra atenció en aquest espai emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona. Fins la propera.